Fem com una mena de, saps allò, unes àries, com si parléssim de música, eh? Hi ha aquesta suposada líder que farà les àries i tal, i llavors comencem a barrejar veus una mica. Ara ho he dit i he pensat, carai, però és menys que això, eh? Sí. Ho he trobat fantàstic quan ho he dit, però és una mica rebaixat. Es faran coses a tres veus, a dues veus, i sobretot, lamentant-ho molt, em van fer l'encàrrec a mi a una veu. És la que més sentiran. És que dir les coses de memòria comporten tota una altra manera de treballar i fer una lectura, jo no n'he fet mai cap, no he fet mai cap recital. Llegir, una cosa, mira que et llegeixo, és com més, estem més igualats, tu i jo, en canvi si et dic, mira què et dic, i te'l faig. Una cosa és fer-lo, l'altra és llegir-lo. N'hi ha uns de fets, uns que permeten més una interpretació, ho sembla, o alguns que ja em sabia, sobretot els que ja em sabia, ja els dic, no, no hem aprofitat. Té un altre, no sé com explicar-vos-ho, un altre sentit llegit. Els articles de Segarra, i sobretot per mi, han sigut la meva gran descoberta en aquest espectacle, perquè em sembla que són actuals, contundents, té una manera molt directa d'escriure. Políticament incorrectes. Políticament molt incorrectes, però per l'altra banda, quan ha de parlar doncs, de qualsevol contemporani seu, els tracta molt bé, quan parla de Maragall veus perfectament la devoció que li tenia. Però no es poden llegir sencers en un espectacle teatral. Llavors el que hem fet ha sigut, excepte un, que té un tractament especial com està dit, la resta són tot fragments. Vol dir que de cada un n'hem estret uns quants trossos que queden molt clar, que són fragments que no van seguits, però que sí que serveixen per introduir-nos o bé en un tema del pròxim poemari que pot venir, o per explicar una mica com és Segarra. Nosaltres va haver-hi un moment que dèiem què hem de fer, explicar-ho nosaltres, qui és Segarra amb les nostres paraules, quan ho ha explicat ell amb les seves, millor que ningú. No? I per això també molt l'interès de que sí que hi hagi una part nostra i de què ens sembla i la Rosa hi tingui una cosa més particular i més personal, però bàsicament que sigui Segarra qui parla.